Jo crec que escric perquè és una manera més d'expressar-me, que és com una manera de fer-se més gran, més amples. T'inventes, no sé, jo sempre ho he vist d'una manera molt corporal, i tu t'inventes com un òrgan més o un os més per arribar més enllà o per tocar més. Supos que és això, com una forma de contacte, i que la temptativa a l'hora d'escriure és aquesta, tenir més mans i poder tocar les coses més enllà de la superfície, arribar més en profunditat. Mort d'un aviador tartamut és un llibre que em va sorgir com a crits i que en realitat no estava planejat. I és un llibre en el que intento jugar amb aquest personatge durant tot el poemari o amb aquest concepte, el de l'aviador tartamut. I l'aviador tartamut és, home, seria com el concepte de l'amor, tot i que en realitat per a mi dir amor és massa poc. I doncs vaig intentar trobar dues paraules que fossin com dues pedres fogueres per poder fer foc i no tenir fred a l'hora de pensar en aquest concepte, i va sortir el concepte de l'aviador tartamut, que és el personatge mesomanco, que és el fill del poemari i que durant el poemari vola i s'estavella, però és justament gràcies al fet que se pot fer mal o que s'estavella que fa possible les paraules. És del xoc o del contacte de l'aviador amb el barranc on s'estavella que poden sorgir per a mi els poemes. És el llibre que potser menys havia planejat, que va sortir com més de cop. Crec que és més, en comparació amb els altres poemaris, crec que més narratiu, d'alguna manera, i també, bé, ara mateix me l'estim molt, i crec que justament per això ara mateix el veig com més visual, com més plàstic. Amb els altres poemaris no havia pensat mai de poder veure imatges o com un còmic, saps? Del poemari, i en aquest cas, quan penso en els poemes, sí que tinc com uns quadres molt clars, i és una cosa que, no sé, que m'agrada molt, que no sé si va en relació amb el fet que darrerament escric més en prosa també, però crec que té això, que és el meu poemari més narratiu o d'alguna manera més plàstic. No m'agrada molt pensar que afecti en la meva poesia aquí, a Mallorca, ara mateix, el fet de ser italiana, perquè és com posar etiquetes. I vull dir, supos que afecta el fet que sóc la persona que sóc, però això com qualsevol. No crec que afecti la meva nacionalitat o el meu sexe o el que sigui. És clar que una de les coses que me defineixen és el fet de ser italiana i això comporta unes coses, però em pareix massa automàtic dir que una part forta de la meva obra depèn de que sóc italiana a Mallorca. Sí que, clar, escrius en paraules i per a mi és una llengua que no xerrava quan tenia 2 anys. Però justament per això podria ser encara més meva, perquè és una llengua que he triat. No és una cosa que m'han imposat. I l'he triada perquè m'agrada molt i crec que és una de les coses que en realitat podria ser precioses i no en contra del fet d'escriure. La veritat és que traduir m'agrada molt, el que passa és que crec que és un repte constant i també com quan escrius a lo millor mai pots donar per acabat un vers o una pàgina perquè després de 2 dies el tornaries a canviar i si pots el canvies, si no, no. Amb la traducció és igual o pitjor, perquè a lo millor la responsabilitat ja no és només sobre la teva persona, sinó sobre el poeta o l'escriptor que estàs traduint,
però és un repte que m'agrada, que crec que és molt important per no fer que, clar, que poetes estrangers callin en altres llengües, però reconec que és una feina molt difícil i guapa pot ser també per això que al final cada persona a l'hora de traduir tria uns matisos diferents i no hi crec en la possibilitat de la fidelitat, perquè tanmateix hi ha un canvi de temps, d'espai i un canvi de jo. Sempre hi ha un jo traductor, si vulgui o no. Però el fet de que no pugui ser tan objectiva crec que és una de les seves qualitats al mateix temps i que també fa interessant el fet de poder llegir el mateix poema traduït per dues persones, tot i que, clar, si tu pots també llegir l'original, és també allà on trobes tot l'univers del poeta en si i tot l'univers que el traductor també ha intentat donar al lector. Volia entrar. Em dic Temps, deia, i per això no demanava permís. Jo estrenyia fort les cuixes i clamava que em deixés ser fidel. Ell empenyia la clau i repetia el seu nom. Temps, deia. Jo, abans, no havia enganyat mai ningú. Ell va desfer la carn i esfondrar el pany. Volia arribar. Soc el temps, deia, i per això era arrogant. Per això desconeixia rebuig. Em va prendre amb força, em va posseir els ulls i els peus. No podràs veure sense mi, no podràs caminar. Jo abans no havia traït mai ningú. Ell va clavar l'estendard de la seva llei al meu cos. Vaig perdre. Ell sabia guanyar. Soc el temps, anunciava, i per això em va usurpar. Per això encara ara ell sóc jo, ell ho és tot. Per això, des de sempre, som perdedors, som infidels, no som.